Aquest díptic el que farem és encartar-lo en la propera factura de la llum i, per tant, més de 310.000 llars de Barcelona rebran aquest díptic informatiu que consta, en primer lloc, de consells de com accedir al bo social si es té les condicions per fer-ho. També com millorar la potència contractada i ajustar-la realment a les necessitats. I tres, explicar-li a la gent que existeixen punts d'atenció a la pobresa energètica a la ciutat i com s'hi poden adreçar. Per tant, entenem que amb aquesta campanya àmplia informativa, empoderem també la ciutadania per exercir el seu dret i tenir tota la informació davant una regulació que juga en contra dels drets dels consumidors.